Aquí a l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer, si tu barrufes jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran agafar-nos! A tots, a tots! Presumit. L'he barrufat jo. Oh, està molt bé, barrufeta, de debò. Com és que estàs tan trist, presumit? Què et barrufa? Ah, és que m'avorreixo, barrufeta, m'avorreixo molt. Potser et caldria una cosa nova. A mi sempre em barrufa bé. Ah, quina idea més bona. Gràcies, barrufeta. Oh, sí, Israel, aquest cop atraparé aquests barrufets. 6 berrugues de gripau adormit, 6 escames de serp al bullit, 6 pèls de porc dorment i una mica de pebre calent. Oh, sí! Quan hauré acabat de fer aquest teixit màgic, els barrufets vindran a suplicar-me que els ajudi. I que els ajudaré jo! Sí! Tot el que calgui faré per col·leccionar una a una les seves pells blaves. 149, 150, 151, 152... Sí, sí, ja vinc! Oh, sastre, ajuda'm! Estic desesperat per barrufar alguna cosa nova! Una cosa nova? Passa, passa! I a més, barruf la teva mida. Vine, tot el que veus et barrufarà de meravella! Ara que ja tinc aquest teixit màgic, què em faré? Què en puc fer? Ja ho sé! Ja ho sé! Segur que això és exactament el que tu barrufes. Tots els meus models són barrufats en exclusiva. No, tampoc és això. No, espera, barrufo la cosa exacta. I recorda, tots els meus models tenen garantia. Garantia que no s'encongeixen. Potser barrufarà un d'aquests. No, tampoc no és això. Ni això, ni això, ni això. El que jo portava al cap era una cosa nova de debò. Potser una cosa vermella com els pantalons del gran barrufet. O potser una cosa nova més distingida. Vermella? Nova? Més distingida? Fora! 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 La roba dels barrufets és blanca, tradicional i molt distingida. I ja n'hi ha prou. Almenys n'hi haurà un de barrufet que segur que no podrà resistir aquest petit barret groc. Deixaré la meva sorpreseta en un lloc que no passi desapercebuda. Oh, barret groc, escolta el que et dic. Quan el barret estarà humit, el barrufet esdevindrà pensit. Barrufem per aquí, presumit. M'han agradat molt els briossos nous del llaminer. A tu no? Doncs és que no els he tastat. Oh, fixa't el que ve! Guaita! Què et sembla? Això sí que és nou! Però, presumint, no sabem d'on barrufa aquest barret. No te l'hauries de barrufar. Però, barrufeta, si és maquíssim! Oh, no m'hi puc resistir, me l'he de barrufar. Ai, presumint, més val que no ho facis. En barrufa la mida! Què me'n dius, barrufeta, eh? No et sembla que estic molt barrufo? És diferent! Ui, sí, i tant! És meravellós! Que original! Quina sorpresa tan agradable! Ei, guaita! Mira la barrufeta! I qui és el que va amb ella? Doncs és òbviament el presumit poca traça qui podria ser. El que jo voldria saber és d'on ha tret aquest barret tan estrafolari. Ostres, presumit, no t'havia reconegut. Sí, se't veu diferent, presumit. No diguis que no és preciós. Bona nit, gran barrufet. Bona nit, barrufeta. Bona nit, gandul. Quin barret més preciós. Estic content. Em rentaré abans d'anar al llit. Després de tot, un bon presumit ha de ser net i polit.
Barrufalolla, què deu ser això? Qui és? Jo! Corre, obre la porta! És tan tard! Què barrufa, presumit? Mira què m'ha barrufat! Ai, Déu meu! Que tens alguna cosa que pugui fer marxar aquestes coses horribles? No sé si això anirà bé, però potser ho taparà. Ara aixeca el cap. La, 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 la. Ja està. Això no barrufa. Estic horrorós. Presumir no n'hi ha per tant. Demà utilitza força aigua i sabó. La barrufeta va dir que utilitzés molta aigua i sabó. Ai, la mare! Més aigua, més aigua! Presumit. No, gran barrufet. T'has trobat bé? Sí, gran barrufet. Ja has dormit prou? Sí, gran barrufet. Em sentia bé i feia tan goig com sempre, fins aquesta nit. Què és això? D'on has tret aquest barret groc? El van barrufar al bosc, gran barrufet. Va pensar que devia ser un model de la nova línia del sastre. Barrufeta, vés a barrufar el sastre i fes-lo venir cap aquí de seguida. Sí, gran barrufet. Mira, Rael, ja hem picat. Ara ja falta poc i jo estaré preparat. Aquest barret no barrufa pas un dels meus. Entesos. Presumit, treu-te el barret. El sastre i jo l'hem d'examinar més de prop. Que em barrufi el barret? Però si un barrufet sense barret ja no és un barrufet. Presumit! D'acord, gran barrufet, ja me'l barrufo. Jo no me'l puc... Potser si estigués mullat el podríem barrufar. Sí, com no se m'haurà barrufat? Barrufa l'olla! Oh, no! Oh, no em suporto, no em suporto, no em suporto! No vull tornar a barrufar la cara mai més! Marxeu! Presumit, per favor, surt a fora. Ja hem barrufat 3 dies. Vés-te'n. Has de menjar, presumit, per favor. Vés-te'n d'una vegada. Barrufets, he deduït que el barret groc del presumit està barrufat amb tela màgica. Oh! I que aquesta tela l'ha fet en Gargamel. Gargamel! L'única manera en què podem ajudar el presumit és que el sastre barrufi un barret amb la mateixa tela d'en Gargamel i que col·loquem aquest barret al cap d'en Gargamel. Al cap d'en Gargamel? Ell sap que nosaltres hi anirem. Per tant, això serà molt perillós. Ara que tots sabeu el que cal barrufar, necessito voluntaris per anar a can Gargamel i agafar-li la tela màgica. Tu, tu i tu. Però, gran barrufet, no comprenem com podem curar el presumit fent-li un barret en Gargamel? Tots som una mica presumits, barrufeta. I jo m'imagino que en Gargamel ens ajudarà a deslliurar el presumit del malefici, encara que només sigui per curar-se en ell mateix. Ah! Espero que estigui adormit, gran barrufet. Ja sabia que ens esperaria. Per aquí. Ja us atraparé, barrufets, que sigo... Ah, us atraparé a tots, barrufets.
aquí? Què? Barrufets! Empaita els arrel! Oh, els atraparé, els atraparé! Bé, ja està. Però com li barrufarem el cap? Ja ho sé. Dóna el barret dels ocells, sastre. Oh! Oh, barret groc, escolta el que et dic. Quan el barret estarà humit, aquest crat de bruixot esdevindrà florit. Gargamel, obre! Els barrufets? Oh, no! No, no! Fora d'aquí, barret estúpid! Gargamel, jo t'ajudaré si tu m'ajudes. Mai! Tu mateix. Gran barrufet, espera, espera. Si promets ajudar-me, llavors t'ajudaré a tu. La cura s'ha de fer amb la mel de 100 abelles. Això és cosa feta. El polsim de la fusta d'un presseguer. Això és cosa feta. I una unça de suc de barrufa mores. Això és cosa feta. Em promets que em portaràs la cura? Et barrufo la meva paraula, Gargamel. Marxeu! Surt, presumit. Tinc tot el necessari per barrufar-te. Oh, que bé tornar a barrufar jo mateix! Mua, mua, mua. Fora! Fora, he dit! Guaita, guaita, Rael! Que és meravellós! És formidable! Oh, que bé tornar a ser jo mateix! És molt agradable tornar-te a veure, presumit. Sí que és agradable tornar a ser normal, barrufeta. A mi no em barrufa ser normal. No passa res, podem recuperar la pilota. I mentó, vols dir que s'hi pot baixar-hi per aquí? És molt perillós. Mireu, hi ha un camí que va fins baix. Podem baixar-hi sense por. Ben dit, inventor. Com diu el gran barrufet, qui no s'arrisca, no barrufa. També diu qui no s'embarca, no passa la mar. I encara més... Ei, espereu-me!